Jaume Cabré és un dels millors escriptors en llengua catalana. L'autor de Jo confesso i les veus del Pamano ha estat aquest dimarts al CECUCA, en una sessió especial de l'Aula de Cultura en col·laboració amb el programa de llibres exlibris de Ràdio Cardedeu. Cabré va parlar del paral·lelisme entre el nazisme i la Inquisició, de les primeres pàgines que va escriure del seu últim llibre. Un conte en el qual, de manera intuïtiva, el que feia era fondre el personatge d'un inquisidor, que era Nicolau Emmerich, que és un personatge històric, amb Rudolf Hess, que és un altre personatge històric, i és un jerarca nazi que va ser el Sturmbannführer i Oberlagerführer d'Auschwitz. I per tant, una persona d'aquelles que va tocar l'horror de ben de la vora. I llavors vaig veure que fondre'ls i que tinguessin una història pràcticament igual era possible perquè els personatges eren el mateix, encara que els separés 500 anys. Això em va agradar molt, perquè vaig dir 500 anys no tenen importància, perquè estic parlant del mateix personatge. El dibuix moral per mi era el mateix. Una persona sense capacitat d'empatia, sense capacitat de pietat per les víctimes que ell mateix provoca a partir de la seva activitat professional, tant a l'inquisidor com a l'anàsia. Jaume Cabré també va parlar del seu procés d'escriptura, amb els jocs que fa de salts de temps i d'espai i la manera com explica la història. Com i per què ho fa així? Que el lector ho ha de descobrir, perquè la gràcia és la descoberta de les coses quan llegeixes. De dir, ara ho entenc, són cosins, ara entenc allò altre que havia passat. Estàs construint tu com a lector i per tant et sents actiu i satisfet de descobrir aquestes coses. A mi m'agrada fer-ho així. Llavors, pretenc que el lector tingui aquestes possibilitats de descobertes, algunes més senzilles, d'altres una miqueta més difícils. A la part final de la sessió es va obrir un torn de preguntes del públic.